Les malalties infeccioses, com la chytridiomycosi o el ranavirus, són una greu amenaça per als amfibis d'arreu del món, ja que estan ocasionant mortalitats massives de moltes poblacions. El Parc del Mont Negre i el Corredor, a pocs quilòmetres de distància del massís del Montseny, l'any 2018 es va detectar la presència del fong chytridi, Batrachochytrium salamandriborans, conegut com B-sal, que va ser el responsable de la mort de més de 200 tritons verds. Aquests efectes letals van fer necessari analitzar la capacitat d'infecció del B-sal sobre el tritó del Montseny i, consegüentment, es va dur a terme una investigació amb 10 exemplars de tritó nascuts en captivitat. Han de ser previsors. Què passaria si una persona va allà i porta aquí la malaltia? Què li passaria al tritó del Montseny? Es va amb la Universitat de Ghent, a Bèlgica, es van portar 10 tritons del Montseny i es van inocular 5 i altres 5 van quedar com a grup control. I, bueno, a les poques setmanes els animals van acabar morint. O sigui, es va demostrar que aquesta malaltia és letal pel tritó del Montseny. Òbviament, l'arribada d'aquestes malalties al Parc Natural i Reserva de la Biosfera del Montseny suposaria un risc molt elevat per la conservació del tritó del Montseny, una espècie que actualment es troba en estat crític d'extinció. Per aquest motiu, en el projecte Life Tritó Montseny s'ha iniciat un programa de vigilància de les poblacions naturals per la detecció d'aquests patògens. Durant els estudis de seguiment, es prenen mostres de la mucositat de la pell dels tritons i posteriorment s'analitzen al laboratori. Per ara, els resultats són bons, però si més endavant es troba qualsevol indici d'infecció, caldran prendre mesures urgents. A més, s'ha posat especial atenció en les mesures de prevenció. Els fongs causants d'aquestes malalties es poden transmetre fàcilment a través de la roba, el calçat, el material de camp i la nostra pell, en cas que s'hagi visitat una zona infectada. Per això, la desinfecció dels estris, les botes i els aparells és molt acurada en els treballs de camp i en els centres de cria, i sempre s'usen guants per manipular els animals. Juntament amb aquestes accions, també s'ha engegat una campanya d'educació ambiental per divulgar la problemàtica i promoure, en les activitats de descoberta del riu, unes pràctiques més respectuoses amb els amfibis. Això que fèiem abans d'agafar larvetes i veure-les o emportar-les a casa, això està prohibit. Necessites un permís de manipulació, que això només ho fa el Departament de Fauna de la Generalitat, de Territori. És molt important que si tenim espècies exòtiques al nostre domicili i a casa, no les alliberem mai a un espai natural, un entorn natural, perquè el que podem fer no només és deixar un animal que és exòtic, que no està a la seva zona i que pot provocar greus pertorbacions a la fauna autòctona, no només això, sinó que també som moltes vegades portadors de malalties a les quals les nostres poblacions de fauna autòctona no estan preparats. En definitiva, per frenar l'expansió d'aquestes malalties, no només cal aplicar els protocols de desinfecció en els estudis científics, sinó que també és fonamental que tothom en prengui consciència i que quan ens apropem a un punt d'aigua incorporem nous criteris d'estudi i d'observació per no afectar la fauna i especialment els amfibis. I que ningú pot venir allà i mira un tritó i l'agafa. No. No es poden agafar. No, perquè si no, les teves mans podrien tenir alguna malaltia o alguna cosa, i llavors es posaria malalt.